el podcast de l'Èstia Menorca. Què tal? Salutacions, benvinguts a un nou episodi, el nombre 16 d'aquesta segona temporada del podcast de l'Èstia Menorca, el programa que dediquem al millor equip de bàsquet de Menorca i, com diem sempre, també de les Illes Balears. Adrià Quatrecases, com estàs? Axel Camarasa, doncs molt bé. La veritat és que molt bé, no em puc queixar. Tinc salut i tinc la teva companyia. Això no porta a gaire cosa més a la vida. No gaire més. Què? Vaya pallissa ens va caure a la pista del Betis. Va demostrar que per algun motiu estava imbatut a casa, no havia cedit en cap partit i ens va tocar patir de valent i anar a remolc contra un equip que ho va fer, entenc jo, pràcticament tot bé, que a més va tenir encert i que doncs, no vam tenir opcions d'endollar-nos i d'enganxar-nos al marcador. Va ser allò un pilla-pilla on et toca parar i no n'agafes a cap. Sí, era un equip difícil, ho sabíem. De fet, és un dels equips imbatuts encara a casa seva i, per tant, doncs, donar la campanada era complicat, ho sabíem. Però, escolta'm, jo em vull quedar amb la part bona i no sé si coincidiràs amb mi, però el millor del partit d'aquest cap de setmana és la segona equipació. Que guapa, no? Molt guapa. De color blau i rosa, una combinació que casualment no s'assembla de res al color corporatiu del nostre patrocinador. Exacte. No té absolutament res a veure amb el nostre patrocinador que hem estrenat aquest 2025, del qual n'estem molt orgullosos i aquí li agraïm, lògicament, la confiança. Pels que no coneixeu, és la Tau. Jo crec que els hi puc regalar la idea ja. La Tau és la clau. És una organització que ofereix serveis destinats a la promoció de l'activitat física amb una visió, atenció, educativa. Se centren en crear experiències que combinin diversió i aprenentatge amb un enfocament innovador on la inclusió i la salut, lògicament, en són pilars fonamentals. Sí, senyor. La Tau, que s'escriu tot junt. No és que sigui la Tau, no és que sigui l'article, és tot junt, la Tau. I els trobareu a Instagram buscant @LaTau Menorca. @LaTau _Menorca. Sí, clar, és important això, sí. A Instagram, la _ el guionet i aquestes coses. La Tau, aquest patrocinador que ens ajuda a tirar endavant i a fer realitat aquest podcast que toca explicar avui i analitzar la derrota a la pista del Betis, on dèiem, vam trencar una dinàmica de 2 victòries consecutives, l'equip havia crescut des de la fuga, podem dir-ho així, de Jordan Davis, amb un 2-2. L'exili de Jordan Davis. Exacte, però en aquesta ocasió jo crec que no vam fer tan mal partit. L'equip jo crec que se li van veient cosetes i van fent passetes endavant als jugadors i també a nivell individual i també col·lectiu, però realment l'encert dels rivals, dels sevillans, va ser impressionant. Vull dir, quan acabes amb un 56% de tirs de 3, un 47 de 2 i un 92 de tirs lliures, realment hi ha molt poca cosa a fer. A més, tenen jugadors que els hi va entre tot, que són molt bons i que fins i tot quan hi havia una bona defensa i tenies opcions de que no anotessin, doncs ho feien i diguem que el desgast mental també era important. És un equip amb molta artilleria, que a més no fa gaire era la Lliga CB i per tant arrossega també aquesta dinàmica i aquesta qualitat de molts dels seus jugadors i fins i tot la profunditat de la plantilla, perquè tenia unes quantes baixes significatives i tot i així el tio que sortia, tio que pensaves, collons, seria, perdó per la paraula, però seria titular a l'Èstia Menorca. Vull dir que realment hi havia molt nivell, però jo crec que a l'Èstia se li pot recriminar poc. És a dir, en el sentit de que amb les peces que hi ha va tornar a fer un esforç defensiu increïble. I crec que ho hem de posar en valor. Crec que ho hem de... Potser ja ho hem dit, però hem d'insistir en el desgast que suposa aquestes alternatives defensives que Javi Zamora va plantejant, que va canviant cada 5 minuts, els fa jugar d'una manera diferent en defensa. I totes elles són esgotadores. Especialment la defensa, la pressió tot el camp, que és una zona mixta, una zona press, amb trap, és a dir, una zona press que a més fan 2 contra 1 a camp contrari,
Això és esgotador. És esgotador perquè obliga no només els que estan davant fent aquests 2 contra 1 i que, per tant, els veus suar, sinó que els de darrere han d'estar amb una tensió molt, molt gran per interceptar passades i per cobrir més jugadors dels que són ells, no? És molt cansat i crec que s'ha de posar en valor perquè és el que va permetre que competir, en certa manera, durant pràcticament mitja part. Sí, de fet, a la que el Betis baixava un grau al pistó, baixava una revolució, l'Hèstia aconseguia plantar cara, robar pilotes, córrer, anotar... Clar, que això va succeir relativament poques passades perquè van estar superencertats els locals. Jo et volia preguntar per o sigui, tenir, com dius tu, alternatives defensives. Lògicament és positiu i permet adaptar-te en cada situació i tal i qual. Però tenir innumerables alternatives defensives em va agafar... Vaig fregar l'ictus, ho dic de veritat. Era incomprensible i a vegades pot ser contraproduent en el sentit de que algun jugador es despisti i al rival, si li dones un pam, si és el Betis, i a aquests de la part alta, te la claven i no perdonen. Cal també conglomerar-ho tot i que no pot fallar ningú, ni una peça, perquè els canvis defensius tan constants, pràcticament a cada defensa plantejàvem una defensa diferent, requereix d'una concentració, per mi, impossible de tenir. No, mentalment és molt cansat i és molt exigent, però jo crec que es va estar molt a l'alçada. És a dir, és molt exigent el que demana Zamora, perquè, a més, no són defenses senzilles. És a dir, totes elles són complexes, totes elles són fins i tot poc habituals. Vam arribar a veure una zona mixta 3+2. És a dir, una defensa que és 2 jugadors defensant individual i 3 jugadors en zona. Això costa molt de veure. És una raresa defensiva perquè s'utilitza poc, ho vam veure poques possessions, però es va arribar a veure aquesta defensa i és veritat que jo t'he de dir que jo ho gaudeixo molt. És a dir, jo... Com a bon friqui. Sí, però perquè a mi m'agrada molt la pissarreta i, per tant, veure aquestes alternatives m'agrada molt, no? I crec que és segurament el gran recurs que té aquest Hèstia Menorca d'aquesta temporada, no? D'enguany. I, bé, jo em sembla que els jugadors estan a l'alçada de moment. Evidentment, pot haver alguna despistada. Sí, però també hi podria ser una despistada si fessis tot el partit amb la mateixa defensa i segurament també passaria. Sens dubte. L'assignatura pendent coincidim que continua sent l'atac? Sí. Jo crec que la defensa se li pot demanar poc més i, en canvi, a l'atac no és que se li pugui demanar més, sinó que el que potser passa és que falta pólvora, no? És a dir, és una sensació de que així com ells tenen tota l'artilleria disparant i encertant, potser a l'Hèstia Menorca li falta aquest punt de qualitat ofensiva que, evidentment, Jordan Davis ajudava a tapar, però que ara es tornen a veure els descosits, no? I hi ha jugadors que tenen moltes virtuts, però possiblement la notació és la virtut menys abundant. Exacte. I segurament hi ha pilars els jugadors amb els que es comptava per fer punts doncs no acaben d'afinar-se, no? I a mi, per exemple, em comença a preocupar Lukovic. Sé que ve d'una lesió llarga i que no fa tants partits que ha jugat, però... I la seva tornada va ser bona, el vam destacar aquí, però porta 2 partits més fluix, certament. Sí, però dic, abans de la lesió no hi havia manera de que encertés, no? Era una qüestió d'encert, purament. No hi havia manera, no tenia el percentatge d'encert que se li esperava, i després de la lesió, a banda d'aquell partit, que va ser decisiu i el vam destacar, és veritat que els altres partits segueix tirant i segueix fallant. És complicat, perquè no ha tingut la continuïtat i, en certa manera, doncs, és com si hagués tornat a començar la temporada quan estava a mitges. Sí. Bé, no ho sé. Jo espero que desperti aviat, perquè si no, si desperta una mica més tard, no li quedarà temporada. A mi, sincerament, em preocupa més Víctor Arteaga. El veig... Apurat. Sí, patint molt i que pilotes senzilles i zones en les quals és superior no s'imposa, errades defensives, no ho sé. També, segons quines defenses, lògicament, sempre ho hem dit, el penalitzen, perquè físicament
de la zona, doncs no arriba. La majoria de defenses que proposa Zamora són una tortura per És que, de fet, després surt Golden Dike i sembla Shaquille O'Neal, pràcticament. Clar, perquè és tot el contrari. O sigui, totes aquestes defenses són perfectes per Golden Dike. Però es queda amb 14 minuts. L'altre partit, la setmana passada, no va jugar ni un minut. Clar, perquè quan la carència que té l'equip és que necessites punts, Golden Dike donarà de tot menys punts. Sí. Llavors, clar, juga 14 minuts. 0 de 4 en tirs lliures. Clar, 0 de 4 en tirs lliures i tirs de camp suposo que també és 0. No tinc l'estadística. Un de un. Va agafar-ne un a sota la cistella. Clar. Llavors, jo entenc que és això. És a dir, jo entenc que Arteaga físicament està tocat. Crec que és evident i entenc que ell fa l'esforç de seguir jugant, però crec que físicament doncs, ho passa malament, però és clarament el jugador amb més talent ofensiu. El que passa és que això és un esport molt físic. Si el cos no t'acompanya, és molt difícil fer punts per molta qualitat que tinguis. Sí. I això se li està notant. Va començar la temporada com un coet i a mesura que han anat passant els partits i ha anat acumulant minuts en aquesta esquena, doncs això cada cop costa més, no? I llavors es troba moltes vegades Zamora amb aquest dilema, no? És a dir, aposto per la peça que garanteix una defensa extraordinària com és Golden Dike, però no sumo punts, o poso Arteaga amb l'esperança de que sumi punts, sabent que en defensa llavors hi haurà forats. Clar. Sí. De fet, el problema de notació és evident. Aquesta jornada el que va fer més punts va ser Pol Figueres, que en va fer 11, quan no es caracteritza precisament per això. De Pablo Ivanov, el comentarista del partit, va dir que havia jugat amb febre o que tenia febre o que no estava al 100%. En tot va jugar 14 minuts, tot i que no se'l va veure tampoc a bon nivell. No. L'equip ho va intentar, Jalen Conn que s'ho tira tot i tampoc acaba de tenir aquell encert. Sí que algunes li entren, però diguem un percentatge relativament baix d'encert. En quant a direcció de joc, jo crec que està complint bastant amb el que s'esperava d'ell, no? Jo estic sorprès molt gratament amb Jalen Conn, especialment en defensa. M'està sorprenent en defensa. És un jugador que jo pensava que patiria i em sembla que està donant-ho tot i que està sent una part molt important d'aquesta defensa pressionant gràcies a la seva velocitat i la seva intensitat. Per tant, crec que no se li pot demanar més a un tio de 1,75 m. I a nivell ofensiu, doncs crec que tampoc se li pot demanar més, perquè està tirant, que és el que jo diria... No sé quants triples va intentar aquest partit? Doncs exactament 6, si va fer un 33%. Val, doncs veus, va quedar curt. Aquí jo estic dient sempre a cada partit que jo fins que no faci 10 tirs de 3 per partit no estaré content. En aquest partit en duia la meitat al primer quart. El primer quart se n'havia tirat 5 ja. Sí. I per tant jo pensava, mira, aquest partit sí que arribarà a la xifra màgica, però després no. I en va fer 2, no? Si no m'equivoco? 2, tot i que després, clar, em va fer 0 de 6 en tirs de 2. Sí, però bé, 1,75 m, també és complicat. I... Vam tirar exactament els mateixos triples que tirs de 2. Sí, però per mi això no és un problema veient l'estructura de la plantilla. És a dir, si tu tens no, McDonnell i Lukovic i Tanó i Jalen Conn i Ivanov, doncs és quasi bé millor que tiris més triples que no pas tirs de 2. Perquè els tirs de 2 te'ls han de tirar Arteaga o Golden Dike. Sí. És clar, és que no hi ha més. Es va quedar fora de la convocatòria no sé si diré bé el nom, William Fall, un que juga escassos minuts, sí, i va entrar i va debutar Andrés Tanó, que tornava de lesió, va fer 7 minutets. Com encaixa? Perquè l'equip està més o menys fet. Tindrà minuts, entrarà en la rotació. Jo crec que pot servir més que o sigui, que el seu paper serà com de revulsiu, entenc, no? Sí, segurament serà de revulsiu i en principi jo crec que per la lògica diu que hauria de ser el suplent d'Ivanov, no? És a dir, que Ivanov hauria de ser el 2 titular i Tanó hauria de ser el 2 suplent, no? I a més, hi ha una cosa que ens va molt bé, que és que Tanó porta el dorsal 2. Llavors, que jugui de 2 és molt pràctic, perquè Jalen Conn porta el dorsal 1 i juga de 1, llavors això ens va molt bé. És una mica d'ordre. Clar, que ens ajuda molt a organitzar-nos. No, bromes a part. Depèn, si Zamora insisteix a seguir jugant amb 2 bases, no? amb
amb Con i Molins o amb Con i Figueres o Figueres i Molins, doncs Tenó tindrà pocs minuts. Si s'aposta més per aquests jugadors més tiradors, no? com són Ivanov i Tenó, doncs hauria de tenir el seu rol de dos suplent. Jo crec que sí que tindrà minuts i és lògic que també s'incorpora d'una lesió llarga i jo crec que tindrà el seu protagonisme. No sé si n'hagués tingut cap en cas de que Jordan Davis hagués seguit a l'equip. Clar, hagués tingut molt... Clar. Hagués tingut negre. Sí. I McDonnell també és un perfil que ara ja directament surt de 3 titulars, és a dir, ha substituït Alderete en aquesta posició i en principi ha de sumar rebot i tir exterior i veterania, però també té un paper una mica diluït en atac, no? Sí, perquè té bon canell i encerta, però no és potser tot l'agressiu, no? Potser acostumats a un perfil més Alderete, que és més intens. No sé si dir-ho, si se'l veu... Potser és més estètica, no? Però se'l veu més fluixet. El que sí que té com a qualitat que m'encanta és com el posicionament, no? El saber estar i indicar a ell i roba moltes pilotes, saber-se posicionar on toca, sí que és una virtut que... I, de fet, roba moltes pilotes. Jo crec que... És que és una plantilla... Ara per ara està bastant per davant d'Alderete, en la meva modestíssima opinió. Sí, però clar, Alderete per mi és un dels 10 millors jugadors defensius de la Lliga. Hombre, està en el podi de rebotejadors fins que va començar a jugar menys minuts, però sí. Òbviament, defensivament és intensitat pura i dura. Sí, i clar, realment, quan el tercer quart, que va ser un espectacle, el tercer quart de l'Esti Menorca, val molt la pena, però clar, va haver-hi molts minuts que hi jugaven la tríada Alderete, Golden Dike i David Gómez. Clar, aquests 3 personatges alhora en una pista de bàsquet són un terror defensiu. És a dir, els equips rivals tremolen. Clar. El que passa és que no hi ha qui enxufi. Aquest és el problema. Aquest és el problema. Que Alderete, doncs, no li falta l'encert, Golden Dike també, i David Gómez no s'acaba de deixar anar, tot i que sembla que té la mà, però tampoc acaba de ser un jugador desacomplexat a nivell ofensiu. Però en defensa és espectacular. Sí. És espectacular. Sí. S'ha de dir que tant Golden Dike com David Gómez són tios joves amb molt marge de millora, que per tant entenc que aquí l'aposta del club és que es vagin foguejant i anar-los i que vagin creixent. Són més apostes de futur que no pas de present. És que potser ens ho hem de mirar així, Potser hem de mirar aquesta temporada com la de la consolidació en la categoria, però també com el primer pas, diguem, o diguem, com el darrer pas abans d'anar a competir. Perquè tu agafes aquesta plantilla, tu mantens David Gómez, Golden Dike, Alderete... El que passa és que David Gómez és del Betis, si no vaig equivocat. Sí, però bueno, tu has vist quanta gent té el Betis? No sé si té lloc David Gómez al Betis. No sé. Però sí, el pots tenir un altre any o dos. Sí. Més aquests que dèiem. I Jalen Con, si el pots mantenir un altre any després de que s'hagi foguejat i afegeixes a l'estiu un Jordan Davis, què és el que et falta? Et falta aquesta pólvora ofensiva. O busques un relleu per Arteaga que et doni punts dins la pintura. Tens un equipàs. Sí. No, si l'equip està molt bé, molt ben compensat i les peces que s'han incorporat al mercat d'hivern han ajudat moltíssim a acabar d'una forma, perquè a principi de temporada tremolàvem tots. I sí, jo crec que hi ha projecte, això està clar, que és la idea, almenys. L'únic que després a nivell econòmic no ets dels més potents, vull dir, no tens potencial aquí per fer grans fitxatges, moltes vegades esperar que el mercat et deixi una oportunitat i que molts venen aquí de passada perquè saben que hi ha un Java Zamora que en el món del bàsquet és molt apreciat i molt valorat i que tothom el coneix i que venen aquí com de pont per créixer, adaptar-se o quan, per exemple, tornen de lesions llargues o busquen un equip i venen aquí, se surten o no, agafen ritme i a la que poden també marxen. Sí, però així com la temporada passada sí que vèiem que la plantilla no tenia tanta profunditat, és a dir, que entraven a les segones unitats patien més i a més els pilars eren tots molt veterans i tenies la sensació que no hi havia un llarg recorregut, sinó que era una aposta a curt termini. Tinc la sensació aquest any que hi ha peces
per crear una base, no? Per crear una base molt sòlida que afegint-hi dues peces que t'acabin d'encaixar bé, no? Diguem, utilitzant el que seria l'espai salarial d'Arteaga, Lukovic i de Jordan Davis, no? Si amb aquesta partida pressupostària portes dos jugadors que t'encaixin bé i que t'aportin aquesta qualitat ofensiva que segurament ens falta, crec que hi ha projecció de futur molt, molt interessant i per veure bon bàsquet com l'estem veient, de fet. El que passa és que s'ha d'entrenar l'ull per gaudir de la defensa, que no és una cosa que no sempre és fàcil, i esperar que vinguin temps millors per l'ofensiva, que al final a vegades es basa en l'encert, perquè si David Gómez i Lukovic i Arteaga s'afinen i comencen a enxufar, o Jalen Con dels 10 triples que s'hauria de tirar n'anota 6, la cosa canvia, Sí, ja ha passat en alguns partits. La primera oportunitat, propera jornada contra Obradoiro. És el 7è classificat amb 2 victòries més, un balanç de 8-8, i allà hi ha 2 vells coneguts de l'equip, Nacho Arroyo, que va ser base de l'Hèstia, i el nostre estimadíssim, apreciadíssim Oliver Estevich. Ho he estat mirant i l'última jornada no va jugar, però no he estat capaç de trobar per què. No va jugar. Es veu que va ser baixa Oliver Estevich en la victòria d'Obradoiro contra l'Oviedo. A casa o fora? Vintaufa, és a dir, el retorn d'Estevich a Vintaufa. El retorn d'Estevich. Ovació. Nosaltres ens hem encicalat força amb ell, però va estar aquí relativament poc, no? Sí, és veritat. Potser és un fetitx més nostre que global. Hosti, però ens va ajudar moltíssim, el Pegamento Estevich. Veurem. És el darrer partit de la primera volta, per tant, amb això tancarem i ens haurem jugat contra tots, ens podem fer una idea de quina és la situació de l'equip. Ara mateix som 13ens, amb un balanç de 6 victòries i 10 derrotes. Acabar la primera volta amb 7 victòries jo crec que seria per abraçar-nos i fer-nos petonets els uns als altres i tots superfeliços, Sí, té pinta que la posició a la classificació és la que toca, no? Sembla justa, estem prou lluny de les places de descens com per no patir i tenim les places de playoff però a una distància prou raonable com per passar-nos-ho bé aquesta segona volta i per què no? Si es troba la fórmula ofensiva i es manté aquest nivell en defensa, per què no aspirar a rascar o a competir per aquesta darrera plaça com es va fer la temporada passada? Doncs ho explicarem aquí, Adrià. Abans d'acabar, com sempre, recordem que aquest podcast compta amb la col·laboració dels companys de la TAU, aquesta empresa que ofereix serveis destinats a la promoció de l'activitat física, tot plegat amb una visió educativa i que fan un munt d'activitats. Han gestionat el programa Menorca Borina del Servei d'Esports del Consell, fan activitats extraescolars, fan trobades els dissabtes de matí a les escoles de Mos, Sant Lluís, de l'Oi, Castell. Bé, fan una feinada. Us animem a que els seguiu a les xarxes socials, els trobareu a @latau_Menorca i allà us explicaran tot el que vulgueu conèixer d'aquest interessant projecte que barreja, podem dir, l'activitat física, l'educació, la inclusió i tot plegat. Adrià, a Obradoiro ens trobarem. Sí, senyor. I com sempre, que visca l'Hèstia. Que visca l'Hèstia!